amb la pau es pot parlar, es pot discutir, es pot estudiar, es pot fer cultura. Llavors la pau engloba tot, la cultura, la societat, la justícia social. No? És el que més pot donar-nos un règim democràtic. Per a mi seria el que havíem guanyat ja i que era massa maco, era massa bonica aquella república, era preciosa. I llavors no ho podien consentir i per això ens van fer la guerra.